Bé, moltes gràcies. No a intervenir, però a vegades he pensat que l'elegància no ens faci traïdors, no? Que crec que és important fer aquest apunt i fer aquesta reflexió, almenys dels que fa molts anys que militem en moviments transformadors i de base. Malauradament la repressió la coneixem de prop, l'hem hagut d'estudiar, l'hem hagut de lidiar, i hem hagut de veure els objectius que persegueix i hem hagut de taranyinar el que és una estratègia contra la repressió. La repressió busca en primer lloc posar por a les persones que la pateixen, desmobilitzar el seu entorn immediat, intentar doncs, que els nostres estimats no siguin aquelles persones que es posin, diguéssim, a la palestra per por de ser reprimits i, per tant, generar doncs, una taranyina de desmobilització i, finalment, buscar la divisió. Busca la divisió entre els actors principals, intenta la marginalització, l'aïllament, i per tant doncs, que busquem la diferència entre aquell que està sent reprimit o com ho haguéssim fet nosaltres, o divisions, fins i tot a vegades també partidistes. La lluita antirepressiva ha de combatre tots aquests elements. És l'ABC de la lluita antirepressiva, no fer retrets, intentar tenir una ànima constructiva, ser solidaris, malgrat els objectius, malgrat els antecedents, malgrat la història, que és capritxosa, i malgrat fins i tot la hemeroteca. És important, en la lluita antirepressiva, posar-se al costat de qui pateix, sense cap però. Jo penso que nosaltres, quan estem a l'oposició, ho vam fer totes i cadascuna de les vegades que se'ns va convidar, totes i cadascuna de les vegades que se'ns va reclamar. I penso, no crec que sigui un mèrit especial, que és aquesta lluita, aquesta actitud i aquesta posada al costat per denunciar el que veritablement és injust i saber qui és exactament l'adversari en aquesta batalla absolutament desigual, el que fa que la lluita antirepressiva sigui gran i sigui important. Ho dic perquè començar, no?, sentit les intervencions que deia, bueno, vam patir ahir, etc. Nosaltres pensem que no pot passar més, que hi hem de ser tots. Nosaltres els vam convidar que hi fossin. En tot cas, això no és l'objecte d'avui, del que estem parlant avui, però volia fer aquesta reflexió perquè crec que és important que prenguem nota doncs, de quins moments escollim per marcar i subratllar les diferències i quins moments escollim per fer front contra la ignomínia d'un estat que és molt poderós i que no es pensin que totes aquestes objectius que els he dit són casuístiques o són capricis. La repressió té molt d'estudi, té molts anys darrere i malauradament aquest estat fa molts anys que la perfecciona i la porta a terme. Simplement doncs això, recordar que venen moltes convocatòries per davant, que hem d'estar més solidaris, més atents i més units que mai i que, per descomptat, aquesta és la nostra vocació, com ha sigut sempre. Moltes gràcies.